el màxim que s'hi podia portar eren 50.000 euros, doncs ja és alguna cosa, no? I clar, jo crec que això la gent n'està contenta, i al poble hi ha una valoració positiva i jo crec que, a més, va ser molt bo perquè ara em recordo l'últim ple que l'alcalde, el Tai, va dir que estava molt content perquè ara tots els partits de l'oposició creuen en la participació, quan fa 4 anys estaven al govern i no ho havien fet, no? I clar, surti qui surti, teòricament, l'any que ve Navàs tindrà pressupostos participatius perquè tots ho defensen a capa i espasa i ens diuen que això que hem fet és mentida i que és una enganyifa perquè són molts pocs diners, doncs clar, ja hem aconseguit, diguéssim, que tots els partits es posicionin a favor dels pressupostos participatius i ara, hi hagi qui hi hagi, hi haurà d'haver pressupostos participatius, entenem. El que sí que ens aclara, a nosaltres ens agradaria, si continuem nosaltres, i així ho hem posat al programa, és que nosaltres progressivament volem arribar que el 2019 hi hagi un 100% de pressupostos participatius. Si pot ser el 2017, molt millor, però la intenció és que progressivament s'acabi arribant al 100% de la participació. És que em pareix superinteressant això de la pedagogia aquesta, d'agafar jovent o qui sigui i explicar com funciona un pressupost o com funciona un ajuntament, perquè no és només que si ja no participis, que no té ni idea o no tenim ni idea de com funciona quan te dins un ajuntament, no? Vull dir que aquesta llavor que sembres ja queda. Sí, m'imagino. Bueno, jo crec que els joves és un dels col·lectius que s'ha de mentalitzar més amb això, perquè la gent gran, vull dir, els costa molt els canvis, no? Però els joves si els acostumem ja de petits a que demanin participació sí o sí, doncs... Sí, el tema que és del pressupost participatiu obliga també a l'Ajuntament, a anar-hi, a tindre els pressupostos aprovats un any i un altre any, o també se pot fer, o també feu aquesta participació en pressupostos que se puguen prorrogar. És a dir, si se trobareu en l'entrebanc de que no s'ha pogut aprovar el pressupost perquè no s'ha arribat a l'acord en el plenari, faríeu participatiu també un pressupost que ve prorrogat d'anys anteriors? Clar, això legalment no es pot fer. Un pressupost que ve prorrogat no es pot modificar. Bé, es poden fer modificacions de crèdits, però no es pot crear, em sembla que no es pot crear partides noves, sinó que només pots gastar les que ja tenies. Pots fer traspàs de capitals d'una partida a l'altra, però no pots crear partides noves. De fet, això ens ha passat, entre cometes, que clar, nosaltres aquest procés el vam fer al novembre. Vull dir, al desembre, a principis de desembre, ja teníem les propostes que havien d'anar a pressupostos, però el pressupost l'hem acabat aprovant, diria que a l'abril. O al març. O al març o a l'abril, ara no sé quin dia va ser el ple. El pressupost d'aquest del 2015, saps? Clar, i la gent ja ens deien, aviam si no ho fareu, perquè clar, si no tenia pressupost, i bueno, això és una de les coses que nosaltres també, portem al programa que els pressupostos s'han d'aprovar al desembre, o com a molt tard al gener, perquè llavors també tot el tema de subvencions, tot el tema que has de tenir la partida pressupostària en el teu pressupost, si vols demanar una subvenció, vull dir, clar, és important. Nosaltres, per exemple, ara ens hem trobat que no ens hem pogut presentar una subvenció de turisme, que l'any passat sí que ens hi vam poder presentar perquè no teníem la partida pressupostària al pressupost. I sí, és important que aprovar els pressupostos tant d'hora com es pugui. Això sempre, a tots els ajuntaments i en tots els casos. Que després també, quan parlaves de la publicació del pressupost a la web, en acabant el que estaves dient ara de fer aquestes modificacions, de passar diners d'una partida a una altra, en acabant el pressupost de l'Ajuntament mai és el que s'ha aprovat en un principi. No, això és veritat, però per exemple nosaltres ho fem, vull dir, també s'ha de saber jugar una mica amb les eines que et dona el sistema, no? Per exemple, l'any passat, nosaltres a Navàs tenim un greu problema amb no tenim cap edifici públic polivalent, diguéssim, que es puguin realitzar des de xerrades, concerts, teatre, no en tenim cap, no? Per tant, és una de les prioritats, sobretot la sala polivalent i centre cívic. Llavors ja tenim un escorxador que està en ruïnes. Encara s'aguanta, però clar, arreglar l'escorxador, vam fer un projecte, val uns 240.000 euros. Clar, evidentment, no els tenim aquests diners, no? Però nosaltres l'any passat el que vam fer va ser posar 240.000 euros a la partida de l'escorxador, sapiguem que no els posaríem, però perquè d'aquesta manera podíem optar a una subvenció del Departament de Turisme de 400.000 euros en total, però que et demanen que tinguis la partida pressupostària de capital propi
el projecte que tu vols fer. Clar, que ens van denegar la subvenció, aquests 240.000 euros els vam treure i els vam destinar a el que ja sabíem que anirien. I nosaltres fem així i per això nosaltres l'any passat em sembla que vam fer 7 modificacions de crèdit. Vull dir, i no és perquè per mala gestió, ni és per deixadesa, ni és perquè simplement quan t'arriba la subvenció denegada, aquests diners els tornes a ficar allà on tu ja creies de bones a primers que anirien. Doncs s'han de fer trampes d'aquestes i potser en alguns casos també els vostres ajuntaments fan alguna trampa d'aquestes i potser en d'altres casos aquestes modificacions de crèdit sí que són ja per voluntats polítiques o perquè es creu que s'ha de... Vull dir, clar, s'ha de mirar amb lupa cada modificació de crèdits, aviam... És que el que passa és això, no? El nostre ajuntament, per exemple, sí que publica el pressupost a la web, però en acabant te n'adones que és una publicació que és més propaganda que no realment el que acaben fent, no? Perquè hi ha partides que estan inflades i que en acabant aquestes modificacions de crèdit se desunfen totalment. Però llavors les modificacions de crèdit els han de penjar també a la web. Cada cop que en fan una l'haurien de penjar. Això no passa. I al final s'hauria de penjar el pressupost consolidat. Exacte. Que al final és el que t'acabes posant el pressupost aprovat i el consolidat i acabes veient tots els moviments que hi ha hagut. Si no hi ha cap pregunta... Si no hi ha cap pregunta... Hi ha alguna pregunta més? Sí, una cosa. Ara ja més a nivell genèric, a nivell ja no tant de xerrar de pressupostos, si en el cas de que perdéssiu, és a dir, de que perdéssiu el govern, què faríeu? És a dir, quines perspectives tindríeu? O sigui, me refereixo en el sentit que seguiríeu... Quin projecte tindríeu al cap de la fi? El que passa moltes vegades és que molt de partits el que fan és que acaben tenint representació o governant i després deixen de tenir representació o de governar i sembla que tothom desapareix d'aquell partit. I queden només els regidors donant cant. Aquesta sensació és una mica la sensació que... I després ve un altre proper. Contesta més després. En aquest sentit faríem el que fèiem fa 7 anys. Vull dir, fer oposició, però de sobre estan a l'Ajuntament. Nosaltres vam fer 3 anys d'oposició al carrer, sense estar a l'Ajuntament i anant a demanar papers a l'Ajuntament i ens deien que no ens els podien donar. Per sort, els d'Esquerra en aquell moment es van portar bé i a vegades els anàvem i els dèiem escolta, que hem demanat aquest paper i no ens el donen. I llavors ells ens el demanaven i ens el passaven, saps? Però ara tindríem la força d'estar dins l'Ajuntament, si estan a l'oposició, però faríem el que vam fer fins ara, mobilitzacions socials, controlar el govern, sobretot, què està fent, i sobretot suposo que els companys de Vic també s'hi deuen trobar, la CUP normalment és multimilitància. Vull dir, la gent que està a la CUP no està només a la CUP, n'hi ha molt poques persones que estiguin a la CUP, vull dir que feina a través dels moviments socials, les entitats i tot això en tenim tanta com vulguem i tornaríem a posar el 100% dels esforços en aquesta lluita en comptes de com ara que potser tenim el 75% a la lluita institucional i el 25% a la lluita al carrer. Això ho tenim claríssim. Evidentment segur que hi haurà algú que et saltarà del barco perquè si no hi ha poder ja no és tan suculent però això sempre s'hi ha de dubtar. I després una cosa que se diu molt quan xerra de pressupostos participatius és que diuen no, però és que el 60% del pressupost de l'Ajuntament se'n va a pagar personal. El 30%, el 35% se'n va a pagar deute. Te queda un 5% de marge que quasi no tens res que fer. Com gestionar tot això? Perquè deies que voleu tenir fins al 100% dels pressupostos participatius. Llavors, el 60% l'haurien de dedicar, haurien de deixar que la gent triés quin personal vol pagar, no sé com ho gestionaríeu. El cas de Solla, no sé en el cas de Navàs com ho teniu. No, en aquest cas, aquesta mateixa argumentació és la que ens va donar a nosaltres el regidor d'Hisenda per no posar més diners a participació. Però nosaltres què creiem? Que la participació és això, o sigui, el catàleg de personal de l'Ajuntament també s'aprova mitjançant, quan s'aprova el pressupost s'aprova el catàleg. Per tant, si tu poses això a participació, pots decidir si vols 12 policies locals o en vols 8, pots decidir si vols 3 arquitectes o en vols 1, pots decidir si el tècnic de joventut està a mitja jornada sencera. Per tant, aquí ja pots incidir. Evidentment, un cop has fet la relació dels llocs de treball i el catàleg de personal, evidentment no pots posar el capítol 1 inferior a tots aquests llocs de treball, això clar, vull dir, la gent ha de cobrar i com a esquerra independentista i com a moviments alternatius és el primer que hem de mirar, que els treballadors estiguin contents
i que cobrin a final de mes, no? I llavors, perdona, a continuació de la pregunta era? No, ja està. De Valls és un poble molt endeutat. Molt endeutat, ara mateix tenim... Bueno, ara ja, després d'aquests 4 anys, ja hem aconseguit reduir 1,8 milions d'euros del deute. Ara acabem de demanar un crèdit bancari que no ens agrada gaire, però també de 1,7 milions d'euros, perquè ara mateix la sentència judicial que teníem... Bueno, Navàs, al contrari de la majoria de pobles endeutats de Catalunya, no sé com a les Illes o al País Valencià com funcionen, però Navàs està endeutat a través de sentències judicials per contenciosos administratius, no és deute de proveïdors. O sigui que és diferent, Vull dir, clar, nosaltres tenim una sentència judicial que ens diu que hem de pagar l'interès base més un 2% amb aquesta gent, saps? Clar, nosaltres ara, per exemple, el que hem fet és, ens hem adonat que els interessos dels crèdits bancaris estan per sota de l'interès que hauríem de pagar i anirem a demanar un crèdit, tot i que no ens agradi, però creiem que el poble hi sortirà guanyant uns 40 o 50.000 euros tranquil·lament. Clar, ara que sempre havíem dit que el tracte mínim amb els bancs, però clar, quan el poble hi surt guanyant, també des de Diputació també es fa un ajut de caixa que també et donen crèdit a interès zero. Aquí també hi ha una trampa, perquè el que fa la Diputació és subvencionar-te l'interès que està pagant la Diputació directament a Banc Sabadell. Vull dir que tampoc és un crèdit d'interès zero, sinó que la subvenció que t'hauria de donar la Diputació li està donant al banc. Però sí, vull dir, són equilibris d'aquests que s'han de fer, no? I a vegades fins que no et poses a treballar ben bé els pressupostos... Moltes vegades la teoria és una cosa i la pràctica és una altra. Per exemple, els companys de la CUP de Berga estan a l'oposició i ara també hi ha bastants punts que acabin sent la força més votada del poble. No sé si acabaran entrant o no pels pactes, però ells porten 3 anys fent uns pressupostos sencers d'estar a l'oposició i presentant-los com a esmena a la totalitat, els pressupostos fets amb les classes socials, amb els moviments. I això està molt bé perquè ara quan entri ja sabran com funciona. Nosaltres quan vam entrar sí que ens havíem mirat els pressupostos, però no sabíem... No teníeu praxis. I no sabíem que del capítol 1 no es podia passar al capítol 2 o... saps? O que el capítol 1 ara... Ara el capítol 1 no es pot augmentar, sí que es pot augmentar, segons el que va dir el Jordi ahir. Com veieu, el nostre secretari porta 3 anys dient-nos que el capítol 1 no es pot augmentar. Ara agafaré la presentació del PowerPoint que va fer el Jordi i aniré cap allà i li diré, mira, si es pot ampliar. És que a vegades els secretaris no tenen ganes d'escalfar el seu cap, És el que ens va dir ahir, ells van estar un any intentant convencionar la secretària, nosaltres encara no ho aconseguim. No, això ja ho tenim bé, perquè no tenim ni secretari ni interventor. Ah, no? I qui fa això? Un funcionari. És un greu problema perquè fa el que vol el polític de torn. Perquè el polític de torn... Funcionari i habilitat, deu ser. Habilitat per l'Estat. No, el problema és que no tenim ningú amb habilitació estatal que vulgui venir. De fet, teníem com interventor, en teníem un que va treure la habilitació i se n'ha anat. Sí, se n'ha anat un altre poble. Una persona de Solla que va treure la habilitació i se n'ha anat un altre poble. És un dels grans problemes de l'Ajuntament de Solla. Sí, és un problema, però en aquest sentit, si canvia les forces municipals i guanya l'esquerra, també podran canviar el secretari. Sí. Nosaltres ens hem trobat que moltes coses que ideològicament les volíem aplicar, el secretari diu que no. Sí, no, però m'ho refereixo. Ara mateix és un problema, de la suposició és un gran problema. Sí. Per treure el secretari quan és oficial, que ha de fer... s'ha de portar malament, vaja. Sí, nosaltres ara mateix a Navàs tenim un expedient en sanció de... Són 3 expedients. Sí, però nosaltres estem reclamant 400.000 euros amb el secretari municipal de l'última sentència que ens ha caigut, que el jutge, amb el seu informe, diu que 400.000 euros d'aquesta sentència que pujava a gairebé 2 milions és perquè es havia actuat malament. I aquí vam poder reclamar. Clar, nosaltres vam aprofitar això i perquè el secretari marxés. Vam dir, mira, serem bones persones i si marxes, doncs perquè també tots els advocats i tots els assessors ens havien dit que en tota la història de la democràcia només hi ha hagut un cas que s'hagi reclamat amb un secretari i a Melines.
Vull dir que imagina't, saps, amb el pilot de jugades que s'han fet, i ens van dir, és molt difícil. Ara mateix ens ha arribat una carta, bueno, ara, fa 3 mesos, de la DGAIA, que és l'administració local, que deixéssim estar el procés, que què estàvem fent, que això suposaria un dòmino, no? I que si nosaltres ho tiràvem endavant, potser tots els pobles ho feien. Bueno, doncs que potser és el que hem de fer tots els pobles, no? Començar a engegar processos d'aquests per demanar responsabilitats polítiques. Nosaltres volíem demanar responsabilitats polítiques al secretari i a l'alcaldessa en aquell moment. L'alcaldessa, com sempre, la llei la protegeix, va prescriure perquè els càrrecs polítics els hi prescriuen 3 anys, aquests delictes. Home, ja. Clar, jo quan em vaig entrar dic, hòstia, ara hem badat, perquè el primer any hauríem d'haver robat tot el que havíem pogut i de 3 anys ja no ens podien dir res, no? Bueno, són coses d'aquestes. A nosaltres ens interessava més, políticament, poder culpar l'alcaldessa, l'exalcaldessa, Que no pas el secretari, però bueno, al final tots dos s'hi van posar bé perquè si no, això no hauria tingut que passar. Bueno, perquè aquestes sentències, perquè ho entengueu, són per construir edificis públics en terreny privat. Imagineu, bueno, suposo que per poc... No podríeu gratar més? Hem gratat i tenim un dels millors bufets d'advocats d'anticorrupció, que són els Pareja de Barcelona, que han portat un pilot de temes i ens han dit que el màxim que podem agafar-nos és amb el secretari. Amb l'alcaldessa, tot i així, se li ha obert l'expedient i ara el jutge haurà de decidir si li ha prescrit o no. Perquè nosaltres vam dir, nosaltres políticament hem de tirar endavant i que sigui la justícia d'aquest país, que sigui la que digui que pobreta, que no li passa res. Nosaltres hem de tirar endavant. Clar, aquest procés ens ha costat uns 10.000 euros. Això va de despeses dels deutes de l'Ajuntament. I és una de les coses que ens critica l'oposició. Però clar, nosaltres la contracrítica la tenim molt fàcil. 10.000 euros enfront de 6 milions, no és res, vull dir... Una curiositat. Heu iniciat... Hauríem d'anar quant estona perquè tindrem un petit berenar abans de fer la pròxima ponència i qualcú més té preguntes, a part d'ell, d'en Ferran. I el tancam tot i acabam. Sí, només serà interessant també la jornada d'ahir. Heu iniciat processos de municipalització? Hi ha algun servei a municipalitzar? Sí, ara mateix tenim el complex esportiu, que va ser una obra faraònica que va costar al final entre sentències i tot 4,5 milions d'euros. Hi havia una empresa privada que el gestionava i cada any se li donaven 40.000 euros perquè sí i a més se li aixugaven les pèrdues que tenia com a empresa. Clar, resulta que aquesta empresa tenia 3 directors. Els 3 germans eren 3 directors amb un sou de 3.000 i pico d'euros cada un. Clar, nosaltres al principi de la legislatura vam decidir deixar de pagar això, vull dir, una empresa privada, una concessió, vull dir, t'espaviles. I clar, ells ens van manipulant i al final hem acabat municipalitzant el servei aquest. I llavors estem en tràmits també i estem fent els estudis de viabilitat pel servei de neteja viària, que se'ns acaba el 2015, el desembre del 2015 s'acaba la concessió i tenim, bueno, amb això el bo són, a part de com va dir el Jordi, municipalitzar més barat o millor servei, però a part que si no municipalitzem hem de tornar a obrir concurs i ens entrarà Fomento, ens entrarà CS, ens entrarà Albacer, ens entrarà una d'aquests monstres que no ens donaran el servei que ens està donant ara, que ho fa una empresa del poble. Que una empresa que tenim 4 camions i tenim un servei espectacular en aquest sentit. Sí, tornant al tema del pressupost, no sé si ens pots explicar, és a dir, si heu fet alguna estratègia a nivell d'ordenances i de recaptació, sobretot, d'aquells qui més tenen, diguem, de la ciutat per poder recaptar més diners i poder-los destinar a participació ciutadana. No sé si amb l'IBI o amb alguna taxa així heu fet alguna estratègia perquè paguessin més els qui més tenen. Hem bonificat a la gent que es porta bé, en comptes de penalitzar la gent que es porta malament. Perquè també en temes d'aquells legals, companys de govern que són propietaris i empresaris i que tampoc volen tocar massa això, el secretari tampoc li agradava. El que sí que hem aconseguit, per exemple, la gent que es fa compostatge individual a casa té una bonificació a bessures. La gent que ara farem que la gent que deixa els solars buits per fer-hi els socials o els urbans, una bonificació de l'IBI. També el que sí que posem en un programa
és que volem penalitzar a partir de, si tornem a entrar, les segones i terceres residències. Que la residència habitual no, però les segones. I ara també tenim, vam aprovar l'ordenança de multar els pisos dels grans propietaris, de bancs sobretot i grans propietaris, els pisos buits que no tinguin lloguer per fomentar que baixin lloguer i tot això. I en aquest sentit, ja m'agrada que facis aquesta pregunta perquè és una de les parts que jo trobo que en el nostre govern ha sigut més fluixa a nivell ideològic, podríem haver fet molta més feina, però el pacte aquest de no invasió de carteres ha fet que només poguéssim incidir mínimament. El que tenim clar, gràcies a aquests 4 anys d'haver estat al govern, és que si tornem a entrar al govern volem hisenda i volem promoció econòmica i que no ens enganyin. Clar, a canvi dels 4 anys d'alcaldia els vam donar urbanisme, promoció econòmica i hisenda. I el disseny d'un car que hi ha un malparit, perdoneu l'expressió, però així és així, i ens ha manegat, no d'esquerra, ens ha manegat com a volgut. Sí. Donem per acabar aquesta xerrada. Moltes gràcies, Josep, i a tothom. Ha estat un debat molt interessant. Ara mateix tenim un berenar aquí, a baix de tot. Tenim un berenar preparat per tothom, un 20 minuts. De tots ens ensam. No, és que som més de 5. Dels ideals, a les 12:10 tornem aquí perquè és la següent xerrada de Ivan Miró, democratitzant l'economia de ciutat. Moltes gràcies.